Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Aquí seguim a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona en aquesta setmana post-eleccions al Parlament de Catalunya, analitzant el panorama polític del país, però també el panorama polític de la ciutat de Tarragona. Avui ens acompanya Laia Estrada, diputada electa del grup de la CUP al Parlament i també encara portaveu del grup municipal a l'Ajuntament de Tarragona. Laia Estrada, bon dia. Bon dia. Benvinguda i felicitats per la nova responsabilitat política que assumeix. Moltes gràcies. Més enllà de la satisfacció personal pel resultat, pel fet de que la CUP tingui una diputada per la circumscripció de Tarragona, que és Laia Estrada, quin balanç fa del resultat de les eleccions, del panorama polític que s'obre després del 14 de febrer? Doncs jo crec que hi ha una doble lectura, no? Hi ha una mena de gust agradolç. D'una banda, l'alegria, no?, pels resultats de l'independentisme, del conjunt de l'independentisme, perquè tot i que eren unes eleccions imposades perquè al PSOE li anava bé que fossin, no?, que no es posposessin, doncs, per no desaprofitar el que ells consideren que havia de ser l'efecte Illa, i així doncs nosaltres pensem que es va arribar a vulnerar el dret a vot de les persones de més risc, que pensem que hi va haver gent, població de risc, que es va decidir quedar-se a casa per por. Doncs, malgrat tot això, l'independentisme va guanyar en vots i en escons. I això, per tant, doncs, ho hem de celebrar. Després, si vol, parlem de veure què hem de fer amb aquesta majoria per no repetir doncs, el que ha passat en la darrera legislatura. I la part negativa, m'imagino que és Vox, l'ultradreta. Exacte, i això no s'ha de... Jo crec que no ens ha de passar desapercebut, en absolut, i que aquí hi ha una doble lectura quan ens expliquem o quan ens preguntem què ha passat, no?, darrerament, i hem d'apuntar, doncs, a una operació d'estat que comença, doncs, després de l'1 d'octubre, i que fa, doncs, que en aquesta gent se'ls hi facilitin portades senceres, entrevistes, hores de tertúlia, quan no tenien representació. Vull recordar que en aquesta gent comencen a donar-li hores en els principals mitjans de comunicació del règim, quan no tenien representació en lloc, i se'ls hi dona una altaveu, que ells ho utilitzen perfectament. Però després hi ha una altra lectura que s'ha de fer, que és l'absència de polítiques d'esquerra que puguin pal·liar el descontent, el descrèdit, no?, de molta gent cap a la classe política, cap a les forces polítiques, i després, doncs, que en temps de crisi, quan no hi ha unes polítiques que estan beneficiant, salvaguardant els interessos de la majoria, històricament, l'extrema dreta sempre ha recollit aquest descontent i aquesta por, no? Vull dir, la gent que té menys té por de que qui encara té menys li prengui el poc que té, no? Llavors, tenim aquest partit, no?, la bilis verda, no?, que és un partit de rics que fa polítiques per rics dividint els pobres. I això és una cosa que hem de denunciar, perquè les polítiques que posen sobre la taula no són de redistribució de la riquesa en cap cas. Quan denuncien la delinqüència mai miren qui hi ha els paradisos fiscals, qui són els grans lladres de guant blanc. No, el que miren són, doncs, la delinqüència, no?, associada a les bosses de pobresa. Llavors, aquí, davant del que és aquesta operació d'estat, nosaltres el que hem de fer és reemprendre l'embat contra l'estat, vull dir, perquè això és l'estat espanyol, això és el règim espanyol, però després les forces d'esquerres tenim l'obligació de posar sobre la taula aquelles polítiques que realment milloren el dia a dia de la gent, sobretot en aquest context de crisi brutal en el que estem entrant. Ara parlarem més de polítiques, de les polítiques que es poden fer al Parlament durant la propera legislatura, però encara a nivell personal, a vostè aquest salt a la política parlamentària suposa precisament un salt més en el futur lideratge que pugui tenir a la CUP a nivell nacional? No, lideratge cap ni un, perquè... Sí, ja sabem que a la CUP no els agrada parlar de líders, però és evident que vostè, per exemple, va participar la setmana passada en un debat a la Sexta. Bueno, perquè soc candidata. Sí, però és la candidata a la presidència de la Generalitat. Bueno, el 2017 va participar en aquest mateix debat el Vidal Aragonés, que tampoc no era el cap de llista. Vull dir en qualsevol cas, per vostè això representa un salt a nivell nacional molt important? No, representa assumir una responsabilitat diferent de la que havia estat assumint fins ara. I ho hem explicat molts cops, que nosaltres, per davant de tot, som activistes, som militants, tenim limitació de mandats. Vull dir, tenim una limitació clara, i en aquest sentit, quan a mi se m'acabi, no?, el pas per les institucions, continuaré sent militant i continuaré sent activista de l'esquerra independentista com fa moltíssims anys que soc. En quines àrees es vol especialitzar al Parlament?
Ho ha pensat ja? No, ho han parlat ja? O encara... No, en cap cas. No hem parlat d'això i crec que ara mateix no és el moment de parlar d'això, sinó de parlar de quines són les prioritats polítiques en general, més enllà del que hagi de fer cadascú, per aquesta nova legislatura. Quines són les prioritats? I li pregunto perquè, clar, ara es comença a negociar un govern a quatre, en principi que és la proposta del líder d'Esquerra Republicana, Pere Aragonès, que és el que està més ben posicionat per guanyar la investidura i ha començat precisament a parlar amb la CUP. Quines són, d'alguna manera, les condicions, el marc polític que planteja la CUP de cara a una possible entrada al govern o suport extern a un govern independentista? Sí, no li diferencio, si el que li poso sobre la taula és de cara a una investidura o de cara a una possible entesa per governar conjuntament, perquè haurem de dirimir quan ho concretem. Però per nosaltres, en aquesta legislatura s'havien de fer tres coses. Una, tirar endavant un rescat social. Segona, posar les bases per un nou model econòmic, per anticipar-nos a les properes crisis capitalistes, perquè són cícliques i perquè, a més, entenem que hem de donar resposta als reptes de l'emergència climàtica en la que estem, i que l'independentisme prengui la iniciativa. I això significa, d'una banda, que posem sobre la taula mesures com la renda bàsica universal, com garantir el dret a l'habitatge, com començar a desprivatitzar els serveis públics, però pel que fa als canvis de model econòmic, significa començar a assumir el control dels sectors estratègics, apostar per una banca pública, per exemple, i fixis que són qüestions que tenen la doble vessant social i d'alliberament nacional. D'una banda, social, perquè estem redistribuint la riquesa i estem fent allò que li deia que l'esquerra no fa, que és tirar endavant polítiques concretes que milloren el dia a dia de la gent i, per tant, desactivem l'extrema dreta. I, d'altra banda, nosaltres estem exercint sobirania, que és una cosa que molts cops s'ha quedat pendent i que ens quedem amb la retòrica i en la gesticulació independentista sense tocar aquelles tecles que realment ens faciliten un control real sobre el nostre país, no? I a més, nosaltres diem que l'embat contra l'Estat ha de ser en el plànol també en el plànol social per sumar més gent en aquest projecte. El Parlament ha aprovat per amplíssima majoria lleis progressistes que sistemàticament han estat tombades pel Tribunal Constitucional. Això és el que ens permet explicar què és el règim espanyol i això és el que ens permet eixamplar la base d'una manera efectiva, no continuar facilitant els interessos de l'IBEX 35. No? Això és el que nosaltres ara hem de posar sobre la taula, juntament amb altres qüestions de caire antirepressiu, per exemple, no? El paper dels Mossos. Ahir vam veure novament actuacions que per nosaltres no han de tenir cabuda, no? I també podríem parlar de la setantena d'acusacions particulars que té la Generalitat contra independentismes o contra membres de moviments socials, que per nosaltres també són inadmissibles, no? De l'Estat esperem pals, de la Generalitat no. Tot això ho hem de posar sobre la taula i mirar. Nosaltres no pretenem imposar el nostre programa. Ja entenem que nosaltres amb 9 diputades no podem imposar el nostre programa. Si en lloc de la renda bàsica universal hi ha una altra mesura que és igual d'efectiva per redistribuir la riquesa i per garantir la vida de la gent, contrastem-la. Si en lloc de les polítiques d'habitatge que nosaltres proposem, Esquerra Republicana en té unes altres que també permeten garantir el dret a l'habitatge, contrastem-les. Però rescat social, canvi de model econòmic i que l'independentisme reemprengui l'embat contra l'Estat i prengui la iniciativa. Queda clar que l'independentisme o que el futur govern independentista hipotètic el lideri Esquerra Republicana afavoreix les coses per la CUP? El situa més a prop de vostès que no pas si fos de Junts per Catalunya? Mire, nosaltres intentem cenyir-nos al que és el què i no al qui. I li dic sincerament perquè al final suposades forces que són d'esquerres fan polítiques que són de dretes, no? I a vegades forces a les que s'ha identificat com la dreta rància han aprovat coses, no? que altres forces suposadament d'esquerres com el PSOE no són capaces d'aprovar. Per tant, anem a cenyir-nos en el què i a veure on ens posem d'acord. Veu un govern a quatre? Depèn. Si ens podem posar d'acord, sí. Si no ens podem posar d'acord, doncs serà difícil en el sentit que la CUP el que no farem serà entrar en un govern a gestionar l'autonomisme, a gestionar un Parlament buit de sobirania i a aplicar les retallades que ens estaran imposant des de la Unió Europea. Això la CUP no ho farà, perquè seria trair els nostres votants. Veu un govern a quatre a la ciutat de Tarragona? Doncs depèn, també, perquè fins ara no hem rebut cap proposta política i quan rebem la proposta política podrem valorar fins a quin punt és possible una entesa. És molt diferent donar suport des de fora, amb la qual cosa nosaltres exigim fins aquí, no? Un mínim que voler entrar dins del govern, perquè llavors exigim molt més. A veure, no és la mateixa responsabilitat, no? La d'estar facilitant el projecte d'un altre.
amb punts en comú, que és el que vam acordar amb Esquerra Republicana quan vam donar-li l'alcaldia a Pau Ricomà, que vam dir, a veure, quins punts tenim en comú, els vam triar doncs, sent molt generoses i a partir d'aquí facilitem el canvi que necessita la ciutat. Ara, si nosaltres hem d'entrar a govern, el que voldrem també és que aquest canvi tingui aquest toc copaire, no? Aquest toc doncs, de l'esquerra independentista, que entenem que és imprescindible. Haurem de veure si amb quatre forces polítiques ens podem posar d'acord. Dilluns en aquest programa l'alcalde Ricomà deia que veia un pacte o una ampliació del pacte de govern, de l'equip de govern, que la volia imminent, que la volia per les properes setmanes, però de les seves paraules entenc doncs, que no hi ha una proposta en ferm. No hi ha cap proposta concreta, ara mateix sobre la taula, que reculli quin és la visió que té Esquerra Republicana per poder trobar l'encaix entre quatre forces polítiques doncs, que sí que tenim coses en comú, però que també tenim moltes coses doncs, que es diferencien no? les unes de les altres. Fixi's que nosaltres no renunciarem a cap dels nostres principis ideològics, no renunciarem al nostre projecte d'alliberament nacional, no renunciarem al nostre projecte feminista i tampoc al nostre projecte social. Llavors haurem de veure com ens podem entendre doncs, amb els comuns, amb Junts i amb la mateixa Esquerra Republicana. És a dir, que sembla impossible una ampliació de l'equip de govern. No, abans, jo no li he dit això. No, li anava a dir abans que vostè deixi l'Ajuntament d'aquí un mes, no? Que serà el plenari del proper mes de març. Doncs no ho sé, no li puc dir perquè quan ens presentin la proposta, que m'imagino que no trigarà molt, entenent no? les afirmacions que es fan per part d'Esquerra Republicana, doncs tenen molta pressa, llavors vol dir que aquesta proposta arribarà aviat, quan tinguem les línies estratègiques sobre la taula, doncs ho podrem valorar, sobretot perquè ampliar governs, pel fet d'ampliar governs sense que hi hagi una entesa real, nosaltres pensem que és contraproduent, val? Perquè el que després no podem fer és escenificar doncs, bueno, el que hem vist a la Generalitat aquesta darrera legislatura, no? Vull dir, Esquerra Republicana i Junts per Catalunya tirant-se els plats pel cap, no? Davant doncs, una població que pateix, no? Això no pot ser. Llavors, que resulta que no tenim una entesa? Ei, no passa absolutament res. Nosaltres hem actuat amb moltíssima responsabilitat i ho hem demostrat, que la CUP som capaces d'estar a l'oposició i anar facilitant les coses en la mesura en la que hi ha compromisos, no? I ara tenim un acord pressupostari que, a més, vam aconseguir posar uns punts per treballar conjuntament. La rehabilitació de pisos buits per dedicar-los a la lloguer social, 1,1 milions d'euros, això nosaltres ho entenem que és una molt bona proposta, no? Que vam aconseguir posar-nos d'acord amb Esquerra Republicana i els comuns. Després tenim l'estudi de la qualitat de l'aire, tenim les polítiques participatives, els pressupostos participatius. En definitiva, volem pensar que si no fos possible aquesta entesa, això no perjudicarà el projecte de canvi que aquesta ciutat necessita consolidar abans que acabi el mandat. Dit d'una altra manera, que encara que vostès finalment no entrin al govern, podrien continuar donant suport, en funció de les polítiques que faci aquell govern, podrien donar suport des de fora, fins i tot aprovant uns hipotètics tercers pressupostos d'aquest mandat. Clar, evidentment, si les coses... És a dir, es pot treballar des de fora o des de dins del govern i per vostès ara mateix tampoc és una prioritat decidir-ho. No és que, a veure, sí que és una prioritat decidir-ho en tant que tens a l'altra banda una proposta, no? Bueno, quan la tinguem, no? Vull dir, evidentment que és una prioritat decidir-ho perquè no pots tenir a la gent esperant. Però la prioritat o l'urgència per nosaltres és que en el que queda de mandat acabem de consolidar el canvi promès en aquesta ciutat. Per nosaltres, l'acord al que vam arribar amb els darrers pressupostos és molt positiu i ens permet, en el cas que no fos possible aquesta entesa a 4, ens permetria continuar facilitant un suport, però des de fora. Quan vostè em pregunta, això voldria dir que podríem facilitar uns tercers pressupostos? Doncs depèn. Si resulta que en el que queda d'exercici hem pogut desplegar aquest projecte doncs, de rehabilitació de pisos buits, hem pogut fer per fi l'estudi de la qualitat de l'aire, hem pogut impulsar els pressupostos participatius, hem pogut destinar doncs, el romanent que tindrem, que encara no sabem de quan és, aquelles polítiques socials, no? Aquelles mesures d'urgència per ajudar a apaivagar els efectes de la crisi. Si tot això succeeix, evidentment, la CUP està per sumar. I a més, la CUP vam tenir un paper imprescindible per fer fora el PSC per acabar amb un mandat que per nosaltres va ser de decadència. El que volem és el millor per a aquesta ciutat. I nosaltres sumarem des de dins o des de fora. Laia Estrada deixarà el consistori en el plenari del proper mes de març. La nova portaveu del grup serà Eva Miguel, la que era número 2 de la llista en les últimes eleccions. I falta per triar, no? Quina persona la substituirà al consistori? Com ho faran, sí, això?
Bueno, l'Eva començarà ja mateix a assumir tasques de portaveu, això sí que ho tenim claríssim. De fet, nosaltres no arribem a temps en aquest plenari per poder fer, doncs, per poder deixar l'acte, una mica precipitat, i per tant és per això que ens esperem al març. A partir d'aquí, ara obrim un procés de debat intern per veure qui és la persona, doncs, més adient per substituir-me, perquè la persona que anava de número 3, doncs, per circumstàncies ara mateix, doncs, no pot fer aquesta substitució. Si haguéssim entrat tres a les municipals, doncs tindríem, no?, les tres primeres dones, no?, que anàvem a la llista, però malauradament en aquesta societat plena d'incerteses, no?, i de precarietat laboral, que la vida te dona voltes, no?, d'un dia per l'altre, doncs ara mateix no pot ser. Llavors aquí hem de mirar, hem de debatre quin és el millor perfil, entenent que tampoc no podem trigar massa. Mm-hmm. Acabo l'entrevista un altre cop més en clau personal, perquè vostè té pendents qüestions judicials que no sé com aquests dies, ara que ja és diputada electa, l'afecten o la poden afectar en el seu futur polític. A veure, ara mateix tinc la causa per haver participat en les protestes del 21 de desembre del 2018. Jo no em vaig presentar a la segona citació, va ser una denúncia, vull dir, ja vaig dir que no compareixia voluntàriament per denunciar la criminalització de la protesta, no? Que signifiquen aquest tipus de causes en les que la gent protesta i t'encausen per desordres públics, cosa que no és real, i causes que a més deriven dels escrits de Mossos d'Esquadra, i no canvia absolutament res, en el sentit que no canviarem la nostra estratègia antirepressiva. Per tant, de la mateixa manera que el company Edgar Fernández l'altre dia, doncs, ja se li va cursar ordre de captura, no?, de detenció, doncs és possible que a mi en algun moment també es cursi, no?, aquesta ordre, i ja està, doncs m'hauran de... No li preocupa? No, en absolut, bàsicament perquè ja entenem que forma part de l'activisme, de la lluita, doncs patir repressió, i més quan ens trobem en un estat tan profundament demofòbic com és l'estat espanyol, no? Jo no deixaré de participar en protestes i no cediré a l'objectiu de la repressió, que és precisament aquest, fer que la gent agafi por, que la gent deixi de participar i ocultar els motius de les mateixes protestes, no? Per tant, davant de la repressió, solidaritat, evidentment, però sobretot lluita, lluita i més lluita. Més enllà de la lluita política que ha fet el consistori, a nivell personal, quin record s'emporta, quin balanç s'emporta personalment d'aquesta estada al consistori? Una dona com vostè, molt acostumada precisament a l'activisme de carrer. Doncs, home, jo m'emporto un bon record, sobretot perquè vull pensar que aquest darrer mandat serà, doncs, l'inici d'un canvi que hi pugui haver a Tarragona, i que faci que la ciutat realment comencin a passar coses que encara no les hem començat a veure, aquestes coses que han de passar, i penso, doncs, que m'agradaria pensar, no?, que les institucions començaran a posar-se al servei de la gent, cosa que fins ara no ha passat, i per la gent que venim d'aixafar carrer o que no hem deixat d'aixafar carrer, això a vegades és molt contradictori, no?, perquè és com quan la gent et diu, no?, és que els polítics viviu en Matrix, i s'entén perfectament, no?, perquè sembla com que a vegades els discursos triomfalistes no quadren amb la realitat de patiment que es viu al carrer. Li fa por que anar al Parlament l'allunyi del carrer? No, en cap cas, perquè nosaltres continuem vinculades a lluites. Jo personalment, a la lluita per la sanitat pública, vull dir, no la deixaré pas, i de fet és el que et permet agafar perspectiva i no deixar-te seduir, no?, per la política institucional, que a vegades et fa adoptar una mena de perspectiva possibilista, no?, i pragmàtica, de demanar només aquelles coses que en el present són possibles. No, allò possible és el que materialment és possible, no allò que el sistema et permet ara mateix, no? Li dic, per exemple, perquè quan nosaltres demanem un sistema de titularitat, de gestió i d'aprovisionament públic, que és molt diferent del que tenim ara, no?, quan parlem de sanitat, que és un model de concertació público-privada, com l'educació, no? La gent s'esgarrifa, però què esteu demanant, no? Això és una barbaritat. Bueno, a Canadà ho tenen. A Canadà la sanitat és totalment pública, no? Doncs el fet de no deixar les lluites per la sanitat, de no deixar la lluita amb les usuàries, amb les treballadores, fa que aquesta perspectiva transformadora, radicalment transformadora, no l'abandonis. Per tant, és imprescindible no deixar d'aixafar carrer i d'estar també, doncs, imbrincada amb tota la gent que lluita en el dia a dia. Doncs amb aquest missatge ens quedem. Li recordarem d'aquí un temps a la diputada i tant de la CUP al Parlament, diputada per Tarragona, de moment diputada electa, però en fi, prendrà possessió
renovació del càrrec en les properes setmanes com la resta de diputats. Un dels resultats de les eleccions aquest passat diumenge. Laia Estrada, que deixa també el consistori de la ciutat, ho deixarà també en les properes setmanes per assumir aquesta tasca parlamentària. Laia Estrada, moltes gràcies per compartir aquesta estona amb els oients de Ràdio Ciutat de Tarragona i que vagi molt bé. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Fins la propera. Serà ja com a diputada al Parlament. Quan vulgueu. Gràcies, Laia Estrada, responsable de la CUP, portaveu encara del grup municipal de la CUP, avui convidada al Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.